X. Regalito, a veure, regal petit, podria ser colònia, no crec perquè ja ens van regalar aquesta de la Brummel fa dies. Podria ser una cartera, tampoc, perquè també ja hem tingut cartereta. Què és això? Hombre! Vale. La brometa, el regal del bromista, l'amic invisible. Fixa't, és com un medicament que es diu Crecetetas sin complex. Allò que teniu una companya de feina que és mica plana de pit i tal. Hòstia, li regalaran Crecetetas sin complex, Con siliconamina pezonal. Gens ofensiu. No abuses porque puedes acabar con un gran problema de pechonalidad. Tot un equip de guionistes aquí darrere. Bueno, són uns carmelos. No fumes Max. Unes altres pastilles per si teniu algú de la feina que fuma molt. Hem regalat el no fumes Max, perquè hòstia que bromista. Aneu a la merda, home. També es fa una mica de brometa sexual, sempre, aquelles calcetes que són comestibles. Què és això? Vaig a provar un carmelo d'aquests. Fa tota la pinta que han passat tots els controls sanitaris de la Unió Europea a nivell d'alimentació. A veure... No podré menjar-me'l, Ja surt. Ara. No. Ara! No surt, Aviam si haurem de fer com aquelles hamburgueses que van amb el plàstic, que hi ha gent que cuinen amb el plàstic. Què feu? S'ha de treure el plàstic aquest. Jo anava a un col·le, que no diré el nom ara mateix, i a la cuina em servien hamburgueses amb el plàstic cremat a sobre. En algun moment del transport això algú s'ho va deixar al sol i crec que prefereixo ficar-me el plàstic a la boca abans que el carmelo.